Em dic Julieta, tinc 23 anys, soc de Salta, Argentina, és una província al nord del meu país. Mai he tingut l'oportunitat de conèixer Catalunya, però fa 2 anys que estic aprenent català. Estic participant del Voluntariat per la Llengua, que és un programa gratuït. No és el primer cop que ho faig, ja he tingut altres experiències, però ara estic parlant per videotrucada amb l'Arnau de Barcelona. I ho fem cada setmana. Jo crec que és una experiència molt, molt bona i una molt bona oportunitat per practicar català, que és un idioma que m'encanta, perquè aquí a la meva ciutat no conec persones que parlen català. I també una oportunitat per parlar amb persones d'altres llocs del món. I no sé, ho recomano sempre. Moltes gràcies per aquesta oportunitat.